Saludo també el secretari de Mesures Penals Alternatives, no, Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima. És molt llarg i és un títol nou. I, bueno, com a directora del Centre d'Estudis Jurídics us dono la benvinguda a aquesta 12a jornada de tallers artístics de centres penitenciaris. Primer de tot, em permeteu, vull posar en relleu que ja ho ha arribat a la 12a edició. Qualsevol aspecte de la vida és important i denota persistència, creure el que es fa. No és fàcil arribar a fer 12 cops la mateixa activitat amb caires diferents i sempre amb aquest nivell de qualitat que us caracteritza. Però si és més, es tracta en aquests temps de treballar en col·laboració junts i encetant contínuament projectes, encara ho és més. Vosaltres, monitors i monitores dels treballs artístics dels centres penitenciaris de Catalunya, ho heu aconseguit. Felicitats. I vull precisar perquè és important assenyalar dos aspectes. Un és l'aprenentatge personal i professional que us reporta, l'altre és la contribució que feu a l'organització. Pel que fa a l'aprenentatge, i ho poso en primer lloc, té a veure amb el nostre paper com a centre d'estudis jurídics i formació especialitzada, que està compromès en recolzar per les vies i metodologies més adients un major i millor aprenentatge dels professionals del departament. I ara sabem que en la col·laboració i per projectes, com vosaltres ho feu, l'aprenentatge és més ràpid i eficient. Sou un col·lectiu comunitat, un col·lectiu professional, comunitat de pràctica amb el vostre argot, que esteu demostrant de forma persistent i contínua que tothom en el col·lectiu es senti partícip d'aquesta dinàmica de millora que us està apropant a grans cotes d'excel·lència professional. Les successives aportacions que any rere any veniu fent ho demostra així. Pel que fa a les aportacions de coneixement, i com es posa de manifest en la propera Fira Activa't, els tallers artístics esteu liderant tota una nova manera de fer basada en la qualitat i en l'innovació constant. Afortunadament, en les successives jornades que veniu realitzant al CECFE n'heu estat testimonis. Vull assenyalar, i jo malauradament no hi vaig poder assistir, perquè que per CECFE l'exposició que vau celebrar fa 3 anys al Caixa Fòrum va ser tota una mostra d'excel·lència d'un gran nombre d'assistents de la ciutat de Barcelona i tota Catalunya va poder gaudir. I finalment, i és el que de debò importa, les persones a les que teniu, els interns i les internes dels centres penitenciaris, són el major beneficiari del vostre treball. Ja parlant concretament de la jornada, em congratulo de l'elecció del ponent principal, en David Bueno. Va ser precisament qui va obrir el gener passat la inauguració del curs CECFE del 2019 del CECFE i va explicar la connexió de la neurociència i l'aprenentatge, en el vostre cas, i és molt rellevant que conegueu la seva connexió en el procés artístic. I també, i abans de la conferència, la Sònia Marco, moderadora de la comunitat de pràctica, presentarà el producte del treball col·laboratiu d'aquest any, Exposem a la Model, el qual explicarà com serà l'estructura i continguts de l'exposició que al final de l'any fareu, que va ser el centre penitenciari d'homes de Barcelona, la Model. I a més, reprenent la tradició de fer una exposició cada jornada, podreu visitar l'exposició Color i Llum, ubicada a la planta soterrani, la qual agrupa 500 mostres molt ben escollides, elaborades pels vostres tallers i que també exposarem en el Fira Activa't. Finalment, hi haurà la presentació de bones pràctiques dels tallers artístics, experiències que ens encanten. Aquesta anirà a càrrec de Rocío Naranjo Cuadrado, monitora de fotografia i edició del vídeo de Brians 2, Abdelarker Abouache, monitor de pintura i ceràmica del Centre Penitenciari de Donès, Carles Ganchet Gas, monitor d'enquadernació del Centre Penitenciari de Tarragona, Mas Enric, Montserrat Abelló García, bibliotecària de l'equip Artemisa de Quatre Camins, Patricia Alonso Guara, monitora de pintura del Centre Artemisa del Centre Penitenciari de Quatre Camins i Sònia Marco Pla, monitora d'enquadernació de l'equip Artemisa del Centre Penitenciari de Quatre Camins. Ja per acabar, només agraïu-vos la vostra presència, tant a ponents com a assistents, i desitjo-vos que sigui una molt bona jornada. Moltes gràcies a tots i a totes i passo la paraula a la Man Calderó.
Bé, bon dia a tots i a totes. I la veritat és que molt content d'un any més poder compartir amb vosaltres la inauguració d'aquestes jornades, les dotzenes jornades de tallers artístics de centres penitenciaris. I sobretot també content de veure la vitalitat que té la vostra comunitat de pràctiques i la vitalitat i la motivació i la il·lusió que té el vostre col·lectiu. Ho dic cada any, però és que ho veig constantment, no? Penso que sou una gent que està molt implicada en la nostra missió de treballar per acompanyar els processos d'inclusió i de reinserció de les persones i que a través de l'art doncs, realment esteu incidint molt en l'aspecte doncs, de la reinserció i incidint molt en la possibilitat d'ajudar a les persones a tenir un futur millor i a modificar d'alguna manera doncs, la seva conducta i a millorar les seves capacitats. Penso que això, des dels vostres tallers, esteu contribuint molt en aquesta feina. No? Quan he vist una mica el plantejament de la jornada, doncs, a part doncs, de comptar amb el doctor David Bueno, a qui agraeixo doncs, la seva presència, que penso que és un autèntic luxe, jo l'he sentit en diverses ocasions i crec que parlar del cervell, la flexibilitat, creativitat i l'alliberament amb persones com vosaltres que sou, doncs, li deia ara, esponges i que realment teniu molta motivació pel canvi, pel coneixement, per millorar dia a dia, doncs crec que avui ens pot donar també doncs, pistes de com el cervell actua també en la creativitat. No? Veig també doncs, que continueu engrescats amb grans projectes. Deia ara la directora del Centre d'Estudis, doncs, recordava l'exposició Bàlsam i Fuga, que efectivament va ser una fita extraordinària que recordarem sempre. I ara doncs, teniu nous projectes com aquest d'exposar doncs, la Model, que penso que també és un nou repte pel propi col·lectiu i que són reptes que efectivament il·lusionen i ens permeten doncs, treballar el dia a dia pensant en aquests objectius també i sobretot no perdent de vista que darrere aquests objectius hi ha el treball amb els interns i les internes. No? També em sembla doncs, molt lloable el fet de treballar sempre en aquesta jornada les bones pràctiques. Efectivament, la comunitat de el programa Compartim de gestió del coneixement el que ens possibilita d'alguna manera és aquesta idea de generar coneixement i sobretot de compartir-lo. No? Aprofito doncs, també per agrair una vegada més al Centre d'Estudis doncs, la possibilitat doncs, que ens ha donat sempre a través d'aquest programa doncs, d'insisteixo, millorar les nostres aptituds i per tant poder qualificar la nostra intervenció en el dia a dia. No? No voldria ocupar-vos massa més temps, però sí desitjar-vos doncs, que tingueu una bona jornada i demanar-vos sobretot que no perdeu aquesta xispa i aquesta il·lusió que sempre ha tingut el vostre col·lectiu i que tingueu doncs, aquesta sempre motivació d'aprendre, de conèixer, de compartir coneixement, perquè en definitiva això el que farà és que la nostra intervenció i la nostra feina sigui cada dia millor. Moltes gràcies.